Bé, bon vespre o bona tarda. Benvingudes, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Avui per la nostra secció i per l'Institut és un dia de festa acadèmica. Els discursos de recepció i la seva resposta forma part d'una petita festa acadèmica. Per tant, és un dia de satisfacció i d'honor de rebre un membre que ja fa dies que actua com a tal membre perquè va ser elegit ja fa un temps. Els discursos de recepció és una fórmula que la nostra secció de Filosofia i Ciències Socials va aplicar i que altres seccions ara han seguit. No és habitual fer-ho així, però nosaltres ja fa anys que ho fem d'aquesta manera i és un moment satisfactori per tots, pels nous membres, pels que ja ho som. Per tant, és un dia de molt satisfactori perquè és un moment en què el nou membre veiem un treball que ha fet que ens interessa a tots i després hi ha el discurs de recepció que sol ser també, està alçada també de la categoria del discurs de recepció. Bé, dit això també haig d'excusar que el president de la secció, el doctor Josep González Agapito, avui no pot presidir aquest acte, igual que no va poder fer-ho ahir per raons familiars molt, totalment justificadíssimes i lamentables, en certa manera, per ell, per la salut de la seva família, i per tant, a mi, doncs, avui tinc aquest honor de poder-ho fer jo, i és una satisfacció i una responsabilitat també. La responsabilitat, simplement, de moderar aquest acte, que no hi ha intervencions, només hi haurà les dues intervencions dels dos membres, que, del que fa el discurs de recepció i de la resposta. I per les persones que mai han assistit als actes de l'Institut, pensin que l'Institut d'Estudis Catalans és un institut dels estudis que no segueix la solemnitat, diguem, a vegades fastuosa de les acadèmies, com si haguessin clàssiques. Sí que hi ha una solemnitat, però la solemnitat continguda, diguem-ne, sòbria, austera, en un aspecte, podríem dir, republicana, en un sentit no ideològic ni polític, sinó en aquest sentit d'acció pública i de servei públic, que en Prat de la Riba, quan va fundar l'Institut l'any 1907, va voler imprimir-li en aquesta institució. Per tant, pensin que hi ha solemnitat, però és una solemnitat doncs, sòbria, continguda i basada més que res en els continguts i en les persones que intervindran. En aquest sentit, doncs, en primer lloc, un cop obert aquest acte, dono la paraula al il·lustríssim senyor Carles Enric Riba, que farà el discurs de recepció sobre veritat i objectivitat en les ciències socials. Podem demanar una ciència social relativista? Doncs bé, si vostè vol passar al faristol, molt de gust. Gràcies. Bé, bona nit a tothom i moltes gràcies de veritat per haver-me vingut a sentir. M'agradaria fer néixer el meu discurs, que en fi, potser sonarà una mica com una homilia, d'un poema del Joan Brossa, de l'últim tercet d'un dels seus sonets, que és la llavor de tot el que diré després i probablement ho conté de manera sintètica. Diu, respiro urgent, arrenco el pensament, la màscara de l'objectivitat i el guardo de tot vel i d'ornament. Aquest és el punt de partida, doncs. El primer punt del meu discurs es refereix a la cientificitat de les ciències socials. Els que intentem fer ciències socials podríem viure més en pau, dedicats a la nostra feina amb més tranquil·litat i concentració, si el món acadèmic i l'entorn oficial de la ciència no haguessin plantat, potser des del temps de Comte, la llavor de la desconfiança i de la crítica, no sempre constructiva, cap a parts importants de l'epistemologia i la metodologia d'aquestes disciplines, també anomenades ciències humanes, dintre de les quals hi captaran l'antropologia, com la sociologia, com la història, com un sector significatiu de la psicologia, aquella interessada per les relacions i els conflictes humans, per la conducta social i la comunicació, pels canvis al llarg de la vida, per l'educació, per la subjectivitat. Una desconfiança i una crítica que desemboquen sovint en actituds fiscalitzadores, valoracions restrictives i normatives excloents que, tot i no arribar a aturar la nostra maquinària intel·lectual, sí que certament en la pràctica quotidiana posen bastons a les rodes del nostre treball en la mesura que aquest es relaciona inevitablement amb les institucions universitàries
i amb els organismes polítics que avaluen la producció científica. La porció més visible d'aquesta fiscalització apunta al suposat incompliment, per part de les ciències socials, dels criteris nuclears de cientificitat que respecten i compleixen les ciències naturals, emmirallades explícitament i conscientment en la física. Les crítiques solen anar acompanyades de diagnòstics fets des d'una assumida superioritat, diagnòstics que excusen amb displicència les suposades mancances de les ciències socials per la immaduresa que les limitaria ara mateix, per la seva curta edat en perspectiva històrica, comparades amb la física, la química, la geologia o la biologia. Però aquest judici no té connotacions focultianes, en tant que no intenta situar en cap moment la cientificitat en el si de les condicions de possibilitats històriques de la ciència social. Ans, simplement, en vol mostrar l'atròfia o el subdesenvolupament del discurs. En la part atacada, la nostra, la reacció defensiva s'exerceix sovint senyalant les diverses raons que justifiquen rebutjar o matisar aquests criteris de cientificitat i crear-ne de nous. Aquesta posició pot arribar a exigir la redefinició del concepte de cientificitat o, alternativament, evolucionar fins a la proposta radical de que, al capdavall, les ciències socials són un altre tipus de ciència o un altre tipus de discurs que neix i creix a partir d'una racionalitat diferent de la del positivisme, però no d'una irracionalitat. S'obre aclarir que propostes com aquesta darrera no es fan des d'àrees limítrofes amb les ciències naturals, com algunes de les que integren la sociologia o la psicologia acadèmiques, sinó des d'aquelles centrades en les diferències individuals i culturals i abocades a la consideració de l'univers subjectiu de persones, grups o cultures. Tanmateix, no voldríem suggerir que el refús del rigor positivista sigui visible arreu en les facultats de ciències socials i en les diferents institucions que acullen el quefer dels investigadors en aquestes disciplines. Un evident mimetisme cap a la doctrina oficial i cap al model de les ciències naturals, així com una demanda politico-cultural que ha obligat a professionals i científics socials a donar respostes sovint precipitades i insuficients, però vestides amb l'uniforme de la cientificitat oficial, tal vegada han impedit que la reacció, intensa allà on predominen els enfocaments qualitatius, s'hagi generalitzat i estès en altres direccions. Els arguments que pretenen sostenir aquestes posicions, que legítimament podem titllar de dissidents, són, al nostre parer, consistents i també variats. Un ventall de qüestions metodològiques lligades a concepcions com la de causalitat o la de generalitzabilitat, per citar-ne dues, topen amb serioses dificultats quan es volen aplicar a diversos sectors de la investigació conductual o social, fonamentalment perquè la complexitat dels objectes d'estudi difumina les relacions entre variables i perquè la variabilitat de les mostres és altíssima en comparació amb la que existeix entre les entitats de les ciències naturals. Amb tot, l'assaig que segueix no s'endinsarà en temes com aquests, sinó que posarà el focus en un altre que creiem anterior i germinal, el tema de l'objectivitat i la veritat com a pedres de toc de l'activitat científica autèntica. Parlo ara de quan la cientificitat ancora en la idea de veritat. L'objectivitat es presenta com una altra cara del concepte de veritat, però la lògica interna d'aquesta equació només es sosté si la veritat és única. No hi ha veritats, només la veritat. L'exigència d'univocitat s'imposa en la major part del regne de les ciències naturals, que treballen, com diu Brunner, en territoris abstracte, in vitro, o en tot cas en territoris transculturals o aculturals. Els objectes d'estudi no tenen valor individual, idiosincràtic o cultural, sinó valor universal, en el sentit més material i alhora més lògic d'aquest terme, el de l'oposició verdader-fals. En les descripcions i classificacions de les ciències naturals no hi pot haver ambigüitat. Un àtom d'oxigen és un àtom d'oxigen. El virus de l'Ebola és un virus i és el de l'Ebola. Com tampoc en les explicacions. L'energia calòrica fa bullir l'aigua. Un camp gravitatori desvia un cos en moviment i també un raig de llum. Veure la llum com una ona electromagnètica o com un corrent de partícules és una dicotomia excloent en el sentit que aquí atorguem aquest adjectiu. En efecte, aquestes són dues maneres de representar o definir la llum que qualsevol científic o persona pot imaginar seqüencialment, segons els criteris teòrics aplicats.
però no són dues maneres mitjançant les quals diferents persones, grups o cultures es representen i defineixen determinades realitats socials. No corresponen a diferents umbelten o mons representats. Per contra, què és el fracàs escolar o què és l'agressió no són concepcions unívoques, ni tan sols ho són si les despleguem sobre el tauler del discurs científic acadèmic. I ho són menys encara si les contemplem sobre el tauler del discurs sociocultural. Tampoc no és única la relació explicativa entre estructura familiar o patró educatiu i fracàs escolar, o entre personalitat i èxit en la relació de parella, o entre assoliment d'objectius grupals i composició del grup, etc. Aquesta manca d'unitat s'eixampla abismalment en considerar no solament la paraula del científic, sinó la de subjectes o cultures. L'hem de tenir present? Aquest és el tema principal d'aquest assaig. Com declaren destacats representants de les orientacions qualitatives o hermenèutiques no positivistes dintre de les ciències socials, els investigadors en aquest àmbit no s'entesten habitualment en reproduir una realitat concreta o en empaitar una veritat ni en reclamar-ne la possessió. Ens tracten d'oferir interpretacions o versions d'una realitat que se suposa multiforme i plural, les quals assumeixen que són inevitablement parcials i no neutrals. El que és clar és que disjuntives com la que s'obre entre castigar un infant o no castigar-lo, entre consumir alcohol o no consumir-lo, o entre creure en Déu i no creure-hi, no són excloents, sinó integrables o sumables en el pla sociocultural. I, per tant, des del punt de vista que sostenim aquí, també ho són en el pla científic. A menys que pensem que el científic social està sempre per damunt de la societat que tracta de descriure o explicar, destriant i sancionant els pensaments i les emocions de la gent. Davant d'argumentacions com aquesta, és fàcil dir que el coneixement individual o cultural és pura opinió, que no porta la patent de l'autèntic coneixement. Tot i així, també és lícit afirmar que tot coneixement és creença justificada. Cito Brunner, de nou. En qualsevol cas, es posa de manifest que el nus del problema és com es justifica la creença, com es justifica cada una de les veritats defensades. Què passa quan l'objecte d'estudi és un subjecte? En allò que concerneix les ciències socials, tal volta hauríem d'admetre sovint l'existència d'un univers multívoc, polisèmic. Tal volta hi ha més d'una veritat. I aquesta és la base del relativisme que freqüentment es desprèn de les metodologies qualitatives utilitzades en aquestes ciències. De fet, les línies que segueixen poden contemplar-se com un esbós de l'epistemologia que sostindria aquestes metodologies. Objectes més complexos, si més no en virtut del nombre de variables implicades, requereixen mètodes més complexos i alhora més flexibles. L'educació, la competitivitat o l'adolescència no es poden abordar amb idèntiques estratègies que els semiconductors, la força electromagnètica o l'evolució de les espècies, per bé que hi ha un territori lògic comú en els mètodes analítics aplicats. En relació als objectes d'estudi conductuals i socials, el mite de la neutralitat del científic encara apareix més forçat que quan al·ludeix als objectes d'estudi físics o biològics. Els primers estan emprenyats d'ideologia cultural ja des de la seva pròpia definició i construcció, ideologia de la que els científics que els estudien queden inevitablement contaminats per molt que intentin remuntar-se fins als cims més alts de l'abstracció. Al cap i a la fi, l'objectivitat científica és subjectivitat entrenada, sotmesa a regles, les d'un o altre mètode o tècnica. Ara bé, aquestes regles canvien radicalment quan l'exercici d'objectivació es centra parcialment o totalment en la captació de la subjectivitat de qui s'està estudiant. Han de ser diferents de les aplicades quan l'entitat estudiada no té un vessant de subjectivitat, mancança verificable en qualsevol objecte d'estudi de les ciències naturals. Ara bé, l'exclusió del subjecte i la subjectivitat com a objectes d'estudi van plantejar un espinós problema a les ciències socials. Com diu Edgar Morin, s'estava a punt d'expulsar el subjecte de les humanitats perquè, en fi, sense l'home, la ciència de l'home pogués esdevenir ciència. De fet, ja podria acabar aquí i no continuar, però continuaré. Però la captació de la subjectivitat d'un ésser humà treu profit de la possibilitat d'observar-lo, escoltar-lo, llegir allò que ha escrit i, en últim terme, accedir a la visió que té d'allò que s'estudia i a les veritats que suren sobre el seu sistema de creences. Veritat o veritats que hauran de ser tingudes en compte com a dades amb significat. A partir de consideracions com les anteriors, se sol dir que el coneixement psicològic i social és situat, no universalment aplicable, i que depèn del context nuclear constituït pel propi subjecte o subjecte sota estudi.
Diem igualment que en la mesura que la investigació psicològica i social involucra dues subjectivitats enfrontades, la de l'investigador entrenada en el mètode, la del subjecte no entrenada, la possible objectivitat dels resultats neix i cobra valor en el marc de la intersubjectivitat, fruit de la mateixa interacció entre investigador i investigat en l'entrevista, la correspondència epistolar, la dinàmica grupal, etc. Llavors, som objectius perquè reconeixem el subjecte que tenim davant i derivem la seva veritat, tal volta socràticament, maièuticament, de la comunicació amb ell, posant-la al costat de la nostra i trobant la resultant d'ambdues. De més subjectes, més cultures, més diversitats, tal volta brotaran més veritats. Quatre ulls veuen més que dos, sis més que quatre, etc. I l'objectivitat s'assoleix mitjançant una visió més plural i completa de l'objecte d'estudi. Aquí m'atreveixo, goso, citar Nietzsche, diu, i com més gran sigui el nombre d'efectes, en va, que deixem expressar-se sobre una cosa concreta, més gran serà el nombre d'ulls, d'ulls diversos, que sapiguem posar en la mateixa cosa, i més completa serà la nostra idea d'aquesta cosa, la nostra objectivitat. La filosofia oficial de la ciència, en la seva versió més cuniana, admetria això sense reserves, si la multiplicitat de punts de vista es referís als ulls dels científics, ja que la veritat en el si de la comunitat de savis es decideix en últim terme per convenció. Però la rebutjaria enèrgicament si es referís als ulls de subjectes llecs o profans o a la societat en general. Ara bé, temes com el del conflicte racial en un barri o el tractament social de la senectut no poden ser sotmesos a decisions unilaterals sancionades per una ciència objectivista a la recerca de la veritat única. Requereixen els components subjectius i culturals que inclouen un àmbit de veritat molt més ampli. I això no solament en el vessant sovint contemporitzador de l'aplicació i de les exigències de la pràctica i el treball sobre el terreny, sinó també en el dels enunciats teòrics. Parlo a continuació de veritat, negociació, consens. És innegable, doncs, que l'epistemologia oficial de la ciència, la de les ciències naturals, defensa i imposa exigències contràries en esperit a les que acabem de proposar. Demana posar distància epistemològica envers l'objecte d'estudi. Demanda que té com a conseqüència que qualsevol implicació o vincle amb un subjecte humà trenqui la condició inicial d'objectivitat. Certament, els físics quàntics admeten que el rastre d'una partícula detectat en una pantalla és, de fet, un producte de la seva interacció amb ella, que la realitat, en algun sentit, és una conseqüència de l'acte d'observar. Però el científic social, a banda d'aquest tipus d'interaccions o manipulacions, n'endega d'altres molt diferents. Una partícula subatòmica deixa un rastre en una pantalla, però no parla, ni pot oposar una interpretació de si mateixa divergent de la que planteja el científic. Si analitzem el dogma de l'objectivitat, deduïm que aquesta es forma i consolida com una còpia icònica de la realitat, sobre la base de la correspondència entre realitat i experiència. Ser objectiu vol dir emmirallar la realitat. Torno a gosar citar Nietzsche. L'home objectiu és de fet un mirall. Sovint, en les ciències socials, aquesta concepció de l'objectivitat no ens serveix o només ens serveix parcialment. No té sentit perseguir en clau d'objectivitat la còpia o la reproducció del món personal i subjectiu d'una persona, de la seva visió de si mateix, de les dels seus grups de referència, de les seves concepcions, opinions, afectes, judicis. Els continguts de molts objectes d'estudi psicològics i socioculturals no toleren una representació física congruent, ans requereixen un tractament simbòlic. A més, els judicis del científic i els del subjecte, grup o cultura investigats poden divergir, de manera que la qüestió no és quina és la còpia correcta o en quina direcció es fa la còpia, sinó com es poden integrar, restar o sumar, segons els casos, aquestes divergències. Aleshores, la veritat esdevé discursiva, no declarativa, categorial o apodíctica. I neix de la negociació, del consens. No sorgeix d'un emmirallament en un model a imitar, fixat a priori, sinó com un resultat de l'argumentació i la comunicació, resultat lligat indefectiblement a les convencions del llenguatge. Ara m'atreveixo a citar Habermas. Aleshores, un enunciat és vertader, dic que m'atreveixo perquè no sóc filòsof, aleshores, un enunciat és vertader no segons condicions d'objectivitat basades en l'experiència, sinó segons condicions inherents a la fonamentació argumentativa, dintre de la qual alguns autors inclourien la coherència.
Aquestes condicions, tanmateix, marcarien un primer límit del relativisme al que al·ludia el nostre títol, ja que contribuirien a repudiar l'arbitrarietat i obligarien a descartar les interpretacions no argumentades, no discutides o no consensuades. Certament no podem prescindir de la realitat, però el model de realitat que acceptem ha d'estar exposat al dubte, a la revisió, al matís, al debat. En aquesta situació, una disciplina de coneixement social pot ser alhora relativista i realista, en la mesura que tot i estar sempre a punt per a revisar els seus enunciats, tanmateix no deixa mai de sentir el pes de la realitat que se li ofereix, que és justament la del món social, plural i canviant. I així, els enunciats de les ciències socials, argumentats i avaluats, poden continuar sent catalogats com a proposicionals, tot i que això ho discutiria molta gent. Amb aquesta òptica, el científic social que no busca ni proposa la veritat única, sinó veritats contextualitzades en entorns socials i culturals concrets, ha de posar un peu almenys a l'interior del sistema estudiat, des d'on tractarà de contemplar els fenòmens que li interessen amb un angle de visió proper al de la mostra estudiada. En altres mots, els de la distinció ja clàssica de Kenneth Pike i Marvin Harris, aquest científic ha d'intentar fer una aproximació èmica, adoptant les categories d'anàlisi, els esquemes interpretatius i les representacions del món que precisament vol conèixer, en articulació amb una aproximació ètica, la de sempre, la que promou la ciència acadèmica armada amb les categories teòriques i metodològiques inherents al discurs científic. Buscarà una validesa de resultats i interpretacions que brolli tant d'una perspectiva com de l'altra i la trobarà probablement en una zona intermèdia, o potser en una terra de ningú que no coincidirà amb cap de les dues però serà inspirat en l'una i en l'altra. Aquesta classe de validesa, que podríem anomenar ètico-èmica o hemicoètica, tan sols es podrà assolir, com suggeríem abans, sobre la pissarra del consens i de les veritats relatives, metes només assolibles per mitjà d'una negociació prèvia argumentada. Aquesta estratègia és la que el sentit comú aconsella quan la psicologia o la sociologia acadèmiques aborda l'anàlisi de conflictes en barris, empreses, fàbriques, escoles, famílies i, a més d'analitzar-los, gosen proposar solucions. Al cap i a la fi, com ja hem dit, tot coneixement és situat i cultural per necessitat i el coneixement científic no escapa a aquesta mena d'axioma. No es pot refugiar en un paradís lògic i abstracte, incontaminat per la subjectivitat i els biaixos d'interpretació. El subjecte es pot equivocar o pot enganyar el científic respecte a allò que aquest darrer estudia. Però el científic tampoc és infal·lible i, malgrat que sigui un professional entrenat i expert en l'observació i la presa de dades, les seves descripcions i interpretacions seran fatalment, en major o menor proporció, funció de la seva percepció i del seu aparell interpretatiu. La majoria de científics actuals admetrien, sense gaire trasbals, que tota dada i tota caracterització d'un fenomen han d'incorporar, per tal de ser completes, els paràmetres de l'observador que les ha registrat i valorat. I alguns d'aquests mateixos científics no qualificarien aquesta assumpció de subjectivisme, sinó de relativisme quàntic. Nosaltres el qualifiquem de relativisme sociocultural. Aquest científic social del que estem parlant no té altre remei que sintonitzar amb universos de símbols i llenguatges, de significats socioculturals, deixant molt en segon terme l'univers físic. La seva obsessió no és l'objectivitat en tant que propòsit únic i general, sinó les diferents facetes d'una veritat que pot manifestar-se polièdrica, des del moment que es contempla a través dels cristalls de la cultura, de la societat i, comptat i debatut, de les diferències individuals. Cada interpretació és diferent perquè l'intèrpret és diferent, però això no impedeix la discussió posterior i el consens en el millor dels casos. Ara bé, aquesta actitud epistemològica i el relativisme que inexorablement se'n deriva no prohibeix tenir una trama teòrica, una trama teòrica i unes tàctiques interpretatives fermes, coherents i consistents, rigoroses en definitiva dintre del marc relativista. El relativisme que aquí defensem no s'emmirallaria en alguns dels discursos de la postmodernitat. No voldria ser sospitós de frivolitat, d'arbitrarietat o de deixadesa, o de nihilisme. Justament, les regles d'interpretació serien més enllà de la prescripció d'argumentació el seu segon límit, atès que la seva primordial funció consistiria en obstaculitzar o frenar un excessiu atensament de l'investigador a l'univers investigat, la conseqüència del qual seria que els arbres no li deixarien veure el bosc,
El científic ha de poder mantenir una posició i una distància des de la qual pugui veure el bosc sencer. Dit en termes menys metafòrics, una distància mínima o zero respecte a l'objecte d'estudi sociocultural comportaria una pèrdua d'independència en la interpretació i la renúncia a aquells elements de judici que hem anomenat ètics, aquells que caracteritzen la descripció i interpretació científiques estàndard, elements dels que l'investigador no pot prescindir mai, per molt relativista que sigui i per molt que professi la vocació qualitativa. Un al·legat a favor de la incorporació de la subjectivitat en els codis de la ciència social no equival a defensar el subjectivisme, entès pejorativament, evidentment. Precisament, encara que sembli paradoxal, la guerra al subjectivisme en el si de la ciència social hauria d'exigir el reconeixement del subjecte i, citant de nou a Moguin, la integració crítica de la subjectivitat en la cerca de l'objectivitat. Parlo ara de l'observació participant. Negociació, consens, validació en col·laboració amb els subjectes són conceptes que només tenen existència en el brou de cultiu de la interacció i del diàleg. En les pràctiques investigadores de les ciències socials que opten per les metodologies qualitatives i relativistes, observador científic i observat es troben com dues subjectivitats enfrontades. L'una entrenada per a recollir sistemàticament informació i interpretar-la segons uns codis teòrics i uns protocols metodològics establerts, l'altra guiada per codis culturals adquirits. I el format d'observació científico-social en el que la interacció i el diàleg són possibles és l'observació participant, particularment les seves variants més èmiques i més interactives, aquelles en què la implicació de l'observador en la persona o sistema estudiats és més gran i en les que l'intercanvi verbal o documental és més intens i profund. A través d'una interacció plena, per bé que controlada, amb els individus humans estudiats, l'investigador els dona la paraula i descarta posar-se a recer d'ells en nom de l'objectivitat. Ara, doncs, aquest observador realitza l'operació oposada a la que indicàvem fa un moment. Ara procura que el bosc li deixi veure els arbres. Vol i necessita veure els arbres. Les diferències individuals, socials i culturals, les idiosincràcies, la subjectivitat associada a cada discurs personal o col·lectiu. Segurament, la part més difícil de l'ofici de l'investigador social és justament aquesta: assolir un equilibri raonable entre veure el bosc uniforme i veure els arbres amb les seves diferències, entre una posició ètica acceptable des del punt de vista de les ciències naturals i una posició èmica irrenunciable per a un psicòleg educatiu, social o cultural, per a un sociòleg, un historiador o un antropòleg. En adoptar i assumir aquesta darrera posició, prop dels investigats, és molt probable que l'investigador perdi part del seu poder sobre ells, poder epistemològic i poder social. No pot ser d'altra manera, en el ben entès que la pràctica de l'observació participant modela una relació entre els dos pols de la interacció molt més simètrica que la que s'estableix entre experimentador i subjecte, entre qui passa un test i qui l'emplena, o entre terapeuta i pacient. En reduir-se la distància epistemològica es redueix també la distància social i viceversa. Amb tot, la simetria mai serà total, i aquest podria ser el tercer límit o restricció a continuació dels dos que ja hem esmentat, ara en clau de poder o autoritat del científic sobre els qui estudia. En la cultura de la ciència, natural o social, el segell final d'una recerca és estampat pel científic o el seu equip, i aquest segell gairebé sempre té valor polític, ideològic i no únicament científic. No es consagra únicament en l'Olimp del coneixement acadèmic. El subjecte com a font d'errors i biaixos. Les dades basades en l'observació participant generen habitualment una reticència consistent a creure que en aquest tipus d'observació la persona observada no actua espontàniament ni autènticament. Distorsiona la seva conducta i exhibeix reactivitat, és a dir, el seu comportament verbal i no verbal deixa de ser el que seria si l'observador no existís o no fos present. Es veu afectat per la mateixa interacció amb aquest observador àdhuc, influït pel mer fet de saber-se estudiar. No obstant, només des de la perspectiva positivista i objectivista pura estem obligats a acceptar que els canvis en la conducta d'un subjecte induïts per la interacció amb un observador científic constitueixen un biaix. En la perspectiva de les ciències socials, i particularment en la dels mètodes qualitatius emprats en un sector d'aquestes ciències, aquests comportaments que afloren i es manifesten específicament en el si de la relació amb el científic no infecten les dades amb errors o biaixos,
simplement aporten significats nascuts en la interacció, com no podria ser altrament. De la mateixa manera que neixen significats indispensables per a la comprensió científica en la relació entre mestre i alumne, entre psicoterapeuta i pacient o entre mediadors i grups en conflicte. Aleshores, amb una òptica necessàriament sistèmica, un observador que observa un subjecte no recull informació sobre aquest subjecte, sinó sobre el sistema relacional observador-subjecte. Té sentit buscar informació, dades, significats sobre un subjecte aïllat del món com la busquem sobre un bacteri o un fenomen meteorològic? És força probable que aquest subjecte que ha produït un determinat discurs a través de la seva relació amb aquest primer observador produeixi altres discursos, més o menys disjunts, davant d'un segon observador, un tercer, etc. Però aquesta multiplicitat de discursos i versions és inevitable quan s'assigna sentit als fenòmens socioculturals i psicològics. Llavors, el component idiosincràtic de la interpretació sempre es resisteix a ser eliminat. Parlo a continuació de la triangulació com a estratègia per assolir el consens. Com donar abast, direcció i contingut a una investigació que cerca el consens a través de processos d'argumentació i negociació? Com fer-ho en el curs de la interacció amb aquells que estudia? Una lògica elemental aconsella sostenir aquesta investigació sobre un registre dels acords i els desacords entre investigadors i investigats, sobre un mosaic de caselles en taules de semblances i diferències comparables a les de l'antropologia estructuralista. Al damunt d'un mapa de coincidències i discrepàncies, tant respecte a les dades que són rellevants o pertinents com respecte a les interpretacions que se'n deriven, l'investigador pot dur a terme l'articulació a la que al·ludíem entre una visió llunyana o ètica del sistema sota la seva mirada i una de propera, àduc interior o èmica d'aquest mateix sistema. La ruta metodològica que pot canalitzar aquesta tasca és la que marca la triangulació. Triangulació de dades, d'interpretacions, de versions. Aquest símil topogràfic pot remetre a dos tipus de comparacions sistemàtiques del tot compatibles, a dos tipus de sumes lògiques segons cerquem coincidències i acords o bé, al contrari, discrepàncies i desacords. En el primer cas, l'objectiu serà localitzar i delimitar la zona d'intersecció comuna a totes les dades o interpretacions aplegades. En el segon, serà establir el perímetre de les discrepàncies, juxtaposant dades i interpretacions al voltant del nucli comú de les coincidències. A la ciència social li convé tant un tipus de triangulació com l'altre, però cal dir que el primer és l'únic acceptat pel positivisme en nom de la validesa convergent de la mesura, de la fiabilitat interobservador i de la concordança entre investigadors. En canvi, les ciències socials podrien treure profit tant d'una triangulació com de l'altra. La cerca d'acords és un punt de partida i un basament sobre el que recolzar el desxiframent dels significats proveïts pels subjectes, mentre que el mapa de les discrepàncies contorneja l'àrea sobre la que s'han de fermar i desenvolupar l'argumentació i la negociació. O bé, han de créixer les arestes de la multiplicitat de punts de vista i d'interpretacions. Per cert, aquesta multiplicitat d'interpretacions pot arribar a incloure els mateixos observadors o investigadors, que poden emetre diferents diagnòstics, diferents informes o diferents versions a partir d'un mateix tema d'estudi, tal com passa també en determinats contexts de decisió de la medicina o l'economia, sense que ningú s'escandalitzi. Una triangulació de mostres, de situacions, de dades, de mètodes, ha de donar com a producte una taula de coincidències i discrepàncies com la que proposàvem abans. Un tauler on el joc dialèctic cobra plena significació i acosta la ciència a la realitat social. En una planificació del treball analític i sintètic com la que acabem d'esbossar, el relativisme s'hi acomoda fàcilment. L'objectivitat es potencia en interobjectivitat i el concepte de veritat única científica que no moral esdevé sota sospita. Parlo ara de veritat i poder. En temes d'interès social o humà, com l'educació, les diferències de gènere, la immigració, les ètnies, l'adopció, el treball, el dol, etc., la veritat científica pot ser doble o triple o diversa, fins i tot quan la veritat moral és única. El significat en l'ordre social i cultural és polisèmic, que no vol dir borrós. Per altra banda, cal afegir que la cerca de la veritat en la ciència social no sempre ha servit per a localitzar el blanc que calia encertar, i quan s'ha localitzat ha deixat en l'ombra altres blancs dignes d'atenció.
Particularment, això ha estat així quan la veritat cercada s'ha entès gairebé com una veritat revelada, com unes coordenades precises dins d'un sistema de denotacions, no com una veritat grounded, depenent de context, condicionada, flotant sobre un sistema de connotacions que li confereix les seves diferents valències de certesa. Suposem que és a través d'aquest prisma que hem d'entendre la crítica nietzscheana de la veritat com a forma feble de coneixement i la idea de que tota veritat és ideològica en tant que representació o judici parcial forçats per un encobriment teòric. Això és d'Umberto Eco. De que tota veritat és la llavor d'un sistema d'exclusió fonamentat en la construcció de certs objectes d'estudi i la negació d'altres. Per això tota ciència és també ideològica, en la mesura que no pot prescindir de la fe dels pressupòsits que la sostenen. En la pràctica investigadora potser seria impropi parlar de supòsits, però sí que cal parlar d'implícits en els relats, en el paper del científic en la societat. No és el menor d'aquests implícits que la relació investigador-investigat hagi de descansar i desenvolupar-se sobre un desnivell jeràrquic fonamentat en la certificació social de la superioritat del científic, superioritat en coneixements, però també en l'estatus intel·lectual i cultural i el prestigi emanat d'aquesta certificació. En definitiva, superioritat fonamentada en una autoritat que desborda l'àmbit intel·lectual i envaeix el social i el polític. Efectivament, l'innegable poder del científic social, derivat d'aquesta superioritat sancionada i reconeguda, sovint està garantit i reforçat pel poder polític, que sovint és el promotor o comitent de la recerca psicològica i social. Com a conseqüència d'una superioritat potser inconscient, però assumida, i de la distància que aquesta genera entre els dos pols de la investigació, l'investigador dissenya la recollida d'informació i els esquemes d'interpretació unilateralment i sobre la base d'un subjecte model, el qual ha assignat diversos trets i en els que ha fixat diversos supòsits. De la mateixa manera que la pedagogia crítica, cito de nou a Brunner, remarca el mal costum de sembrar de supòsits les ments dels estudiants, probablement per uniformitzar-les, nosaltres remarquem el mateix quan les ments són les del subjecte sota estudi. Aquest és el poder de desindividualitzar el subjecte, grup o cultura investigat i és també el de negar-li qualsevol opció vàlida de coneixement, de sepultar els significats que transmeten els subjectes sota la llosa de la subobjectivitat emparada en l'autoritat científica. Tanmateix, els significats i les interpretacions no solament poden distribuir-se en arranjaments jeràrquics, amb els de l'investigador del de tot i el dels subjectes en la base, com passa, per exemple, en l'observació no participant, en la que el subjecte no interactua amb l'observador i potser ni tan sols sap que és observat, poden, al contrari, disposar-se en un arranjament més anivellat en el que els significats dels participants en el ritual d'investigació poden aparèixer de vegades fins i tot en un mateix pla. Però com podríem imaginar una ciència que contra la seva pròpia definició renunciés a la veritat i a l'objectivitat? Com imaginar un científic sense una certa autoritat tocant el seu saber específic? Tanmateix, el que es planteja és quines conseqüències té aquesta autoritat sobre la interpretació. El que es discuteix és quina mena d'objectivitat o de rigor convé a les ciències socials. El que es qüestiona és el caràcter absolut d'aquests conceptes en el marc de les ciències de la conducta i de les ciències socials. El que suggereix és la seva adaptació a l'àmbit de les ciències humanes. Perquè no es pot negar que el motor de la ciència al llarg de la història ha estat la voluntat de veritat, com abans ho va ser de la filosofia. Hi ha la tradició que arrenca de Parmènides i es prolonga en Plató, desterra la doxa, opinió del poble, i l'aprehensió de la diversitat fenomènica sensorial respecte a l'autèntic coneixement d'allò intel·ligible, absolut, únic, coneixement que tan sols es cultiva entre l'elit dels savis. Aquesta tradició no sembla haver estat contrarrestada per la tradició socràtica i agustiniana, en la que la veritat n'hi ha a l'interior de cada ésser humà i només calen unes mans de llevadora per tal d'extreure-la. Que el motor i el distintiu de la ciència és la cerca de la veritat és un lema d'afiliació aristotèlica que a través de Tarski i de Gödel arriba a convertir-se en divisa de la cientificitat en Karl Popper. Seria, tanmateix, injust oblidar que Popper distingeix entre veritat i certesa i que dintre del seu enfocament del positivisme la veritat no és certa ni incerta, simplement és. Es concep com la condició de possibilitat objectiva dels processos de coneixement que la persegueixen. De manera que té sentit buscar la veritat,
El que no entén és voler transmutar-la en certesa apodíctica. Aquesta precisió és important i seria útil que la tinguessin en compte molts científics socials. Tanmateix, no és suficient, ja que la possibilitat objectiva a la que al·ludeix Popper s'omple de sentit en el pla dels objectes i dels fenòmens naturals, però no en el de les creences, representacions individuals i socials, emocions o sentiments. En definitiva, el seu plantejament no té sentit en el pla de la subjectivitat, pla sobre el qual no va ser bastit l'edifici del positivisme. Al capdavall, Popper propugna un coneixement sense subjecte, i aquesta epistemologia no és la que estem defensant aquí. El control social de la veritat científica, els informants. Un pas endavant en el camí de donar veu als subjectes és, més enllà del mínim consistent en preguntar-los i acceptar allò que diuen, el de tractar d'incorporar els seus judicis als discursos de conclusió, integrant l'ordit de les dades i interpretacions que aquests subjectes aporten a la trama teòrico-metodològica sobre la que se sosté el treball de camp. Aquesta actitud i aquesta estratègia adquireixen el seu relleu més conspicu quan la recerca dona entrada a la figura de l'informant, figura essencial, al nostre parer, en la recerca sociocultural i a la que nosaltres desitjaríem donar una rellevància i un abast molt més ample que el que li ha atorgat tradicionalment l'etnografia. L'informant ha servit als interessos del científic social com a persona capaç de fornir dades o interpretacions aclaridores sobre els valors i significats pertinents en el tema abordat, informacions que estarien garantides pel coneixement que aquest personatge tindria dels codis en ús en tant que membre del grup, societat o cultura estudiades. Però més enllà de la presència d'aquesta figura en la investigació etnogràfica, també apareix als nostres ulls i pot ser identificada en qualsevol classe d'observació participant, en un sentit més general i ensems més complet. Qualsevol individu que proporciona voluntàriament informació a l'investigador, especialment si és a requeriment d'aquest, pot ser considerat un informant amb greus variables de vinculació o integració en la recerca en curs. Així, per exemple, els col·lectius que col·laboren en una investigació-acció són informants, com també ho són els participants en un grup focal o els entrevistats en qualsevol modalitat d'entrevista. El fet que un informe amb segell científic pugui dependre en certa mesura d'aportacions d'un membre de la mostra seleccionada pot semblar una transgressió i pot ser interpretat com una absurda davallada de l'estatus del científic. Amb tot, aquesta davallada seria un símptoma de salut metodològica en molts àmbits d'estudi, i la dependència variable que respecte a l'informant pateix el científic, el necessita per donar valor a la seva interpretació, encaixa perfectament en una epistemologia de la ciència social com la que hem intentat defensar aquí. Curiosament, ben curiosament, la figura i el paper de l'informant ha estat legitimada en la ciència social per autoritats de la metodologia positivista com Donald Campbell, amb una amplada de mires digna d'agraïment. Diu Campbell, tradueixo, que els informants són seleccionats per la seva representativitat, però més aviat sobre la base de la seva capacitat d'informar a l'investigador i en la seva habilitat de comunicar amb ell. Això ho diu un epistemòleg positivista. Per tant, es valora el bagatge que posseeixen i al mateix temps el fet de la seva relació social i comunicativa amb l'investigador. Per això és lícit suposar que l'informant ascendeix en una escala jeràrquica, els extrems de la qual són dalt de tot el científic posseïdor i guardià del coneixement i a baix els subjectes ignorants, ignorants fins i tot dels seus propis significats. En aquest context, l'informant puja de categoria i es situa en algun punt de l'escala, tal vegada en la zona del mig, fent en algun sentit precisament de mitjancer. De la seva capacitat de comunicar-se amb l'investigador, es desprèn que també és capaç, en alguna mesura, d'adoptar una posició exterior respecte a la seva pròpia cultura, institució o grup. És capaç, doncs, d'adoptar una perspectiva mínimament ètica. Per altra banda, la seva capacitat de col·locar-se en perspectiva èmica està implícita en la seva pertinença al món del qual dona testimoni i en el coneixement garantit que en té. Finalment, parlaré de l'hipèrbole de l'objectivitat, dins i fora de la ciència. La ideologia restrictiva de l'objectivitat no solament impregna la metodologia i l'epistemologia oficials i predominants en les ciències socials, sinó que ha nodrit les estratègies justificatives, en sentit etnometodològic, de la societat en general. Segurament el prestigi i el poder social de la ciència en els dos darrers segles és el que ha proveït a doll d'arguments legitimadors
del discurs a diaris, ràdios, televisions, tertulians i comentaristes de tota mena que s'han afegit a les corrents principals d'opinió enarborant la bandera de l'objectivitat. Aquesta bandera, amb els colors de la tecnologia més que amb els de la ciència, garanteix el caràcter sacralitzat, fora de sospita, de la dada empírica contrastada amb fets inequívocs o de la interpretació suposadament neutral. Fets inequívocs? Els fets són fets i traspuen significat dins d'un sistema d'interpretació que mai serà escèptic, mai únicament i absolutament científic, despullat de pensament parcial i excloent. I què en podem dir de les interpretacions neutrals? Com ha dit un epistemòleg, Bowman, no massa radical dins de l'orientació qualitativa i etnogràfica, les diferències en rerefons, context i perspectiva dels diferents sistemes d'interpretació descarten del tot la possibilitat de la interpretació vertadera, per bé que tolerin el debat sobre quines interpretacions són les millor construïdes. Així doncs, l'objectivitat, que quan s'entén dintre de la ideologia de la mainstream equival a veritat única i exclusiva, s'ha convertit en un segell de qualitat de la informació en qualsevol àmbit de la nostra societat, fins i tot en els més domèstics i quotidians. Un membre de la parella demana a l'altre que sigui objectiu en una discussió. El professor ha de ser objectiu quan avalua l'estudiant. L'àrbitre ha de ser-ho també en xiular un penal, etc. En el terreny mediàtic el contagi és més greu. Tenim diaris objectius davant d'altres sensacionalistes o grocs. Tenim televisions serioses i didàctiques davant dels canals de teleporqueria. Així doncs, un ingredient filosòfic o científic com el concepte d'objectivitat ha servit i està servint, paradoxalment, per a cuinar un menú de discursos variats sobre la base d'ideologies diferents i per justificar la qualitat o el valor de documents i missatges. Paradoxalment, està servint per oferir un paisatge de versions on regna la interobjectivitat tal com l'hem caracteritzat abans, de tal manera que només contemplant la totalitat d'aquest mosaic, mosaic de publicacions, de canals, d'emissores, podem fer-nos una idea aproximada de què transmet o vol transmetre en conjunt la cultura mediàtica. Una altra cosa és si aquesta pluralitat és d'alguna manera articulable o integrable en el pla teòric, però aquesta, en tot cas, és una de les feines del científic social que intenta construir teoria. I finalment, acabo pels meandres de l'argumentació al laberint de la lògica. Una síntesi previsible dels anteriors raonaments seria que les ciències socials, quan s'entenen com a estratègies de coneixement i no es confonen amb discursos morals o quasi religiosos, no poden emparar veritats absolutes, ni tan sols quan aquestes es justifiquen amb el segell d'una metodologia i una lògica completament homologables amb la doctrina oficial sobre què és científic i què no ho és. Aquesta conclusió sembla vulnerable a un atac que utilitzi com a arma la paradoxa d'Epimènides. L'enunciat "no hi ha veritats absolutes en les ciències socials" és una veritat absoluta. Si ho és, entrem en flagrant contradicció i ens arroguem el poder pontifical que hem repudiat. Si no ho és, aleshores la nostra argumentació perd potència, aplicabilitat i pot ser perfectament ignorada, per parcial i ambigua. Com va adduir Hofstadter, una solució poc prometedora a paradoxes com aquesta és la d'atorgar valor de veritat i de falsedat a la vegada a l'enunciat en qüestió. Solució poc satisfactòria perquè llavors la càrrega d'ambigüitat creix fins a l'infinit. Però l'altra escapatòria del laberint paradoxal que proposà Hofstadter encara és més temible, tant en relació a la nostra argumentació com respecte a la ciència en general, ja que força un arriscat salt des de la incertesa lògica a l'imperatiu moral. El cervell, la ment humana, no poden assolir una representació total i rigorosa del concepte de veritat. Tal volta aquesta idea hauria d'impulsar actituds dels científics socials en la línia del que hem defensat en la nostra exposició, més humils, més sensibles i més atents a les diferències entre subjectes i cultures i els seus sistemes de significats. Tot comptat i debatut, cal esperar que els meandres de l'argumentació i els laberints de la lògica duguin algun dia el científic social, més enllà de la sorda suficiència, a creure en la paraula del subjecte, que la ziga-zaga del camí guiï aquest científic des de la pura informació fins a la saviesa i el faci professar una ciència social relativista, o més relativista que l'actual. Una ciència relativista i realista alhora. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustríssim senyor Carles Enric Riba.
Convido ara a intervenir en aquest torn d'aquesta sessió acadèmica a l'il·lustríssim senyor Joaquim Arnau, que és membre emèrit d'aquesta secció de Filosofia i Ciències Socials. Com vulgui, doncs, pujar al faristol. Gràcies. Bona tarda, senyor vicepresident de la secció de Filosofia i Ciències Socials, membres del Consell de la secció, companyes i companys de la Facultat de Psicologia, senyores i senyors, és per mi una satisfacció avui poder acompanyar el doctor Carles Enric Riba amb el seu discurs de presentació com a membre numerari de la nostra secció. I aquesta satisfacció és per tres raons bàsiques. D'una banda, la seva avaluació científica, de la qual en parlaré posteriorment, però d'altra banda, de dues altres qualitats que em són molt interessants i que també són molt valorades per la nostra secció i per l'Institut d'Estudis Catalans. D'una banda, el seu caràcter col·laborador, després i desinteressat en favor de les institucions, i especialment en aquest cas de la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona. D'això em poden donar fe molts dels membres que avui esteu aquí. I d'altra banda també, la seva actitud disposada a la defensa de la llengua i cultura catalana, també en l'àmbit institucional, i d'això també en podem parlar i en podem donar fe molts dels membres de la facultat que avui sou aquí presents. Però ara jo parlaré, sobretot, de la seva avaluació científica i de la seva trajectòria acadèmica. El brillant discurs que ens ha ofert avui Carles Enric Riba és un referent que mostra una dilatada trajectòria dedicada a temes de gran abast teòric, metodològic i de recerca. Defensa una aproximació, la de les ciències socials, que busquen l'objectivitat i la veritat a partir de l'anàlisi d'una realitat multiforme que implica diverses interpretacions. Com ell molt bé ha dit, és una realitat que requereix metodologies basades en una fonamentació argumentativa, l'observació participant i la triangulació, però que no pot excloure el rigor i el control dels errors. Aquesta perspectiva és resultat d'una triple orientació etològica, semiòtica i metodològica que ha anat creixent i integrant-se a partir de les seves primeres recerques sobre el focus del seu principal interès, el fenomen de la comunicació i la compartició de significats. L'any 1986, ja construïda la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona, és doctora amb una tesi sobre comunicació animal i no verbal intitulada Semiòtica de la comunicació animal, pragmàtica i interpretació. És la primera tesi escrita i defensada en català a aquesta facultat. La formació de Carles Enric Riba, així com la seva orientació científica, han estat lligades a Jordi Sabater Pi, figura internacional i clau en el desenvolupament i la implantació de l'etologia i la psicologia comparada a Catalunya i Espanya. En el context d'aquesta relació personal amb Sabater Pi, Riba inicia diverses col·laboracions amb els departaments científics d'educació i d'educació del Parc Zoològic de Barcelona, on realitzen recerques que promocionen i desenvolupen aquest enfocament etològic en el marc de la psicologia. Aquesta col·laboració i aquests lligams es mostren en una publicació en format de llarga entrevista conjunta, Diàlegs a Barcelona, Ajuntament de Barcelona, de l'any 1994. Els seus treballs en aquest camp s'han centrat en l'estudi de la conducta i la comunicació animal, donant derivat interessants punts de vista sobre l'anàlisi de la comunicació no verbal en contrast amb la comunicació verbal. En aquest sentit, i en aquest àmbit de la semiòtica de la comunicació, destaca un text que es pot considerar fundacional, almenys en el nostre món acadèmic i cultural, La comunicació animal, un enfoque zoosemiòtic, així com d'altres articles i capítols de llibre on ha tractat de fixar i desenvolupar els seus models d'anàlisi de la comunicació. Diversos projectes de recerca s'han centrat en l'estudi dels primats i en l'anàlisi de l'estructura sociocomunicativa d'aquests grups.
La interpretació que fa l'observador científic de significats no vehiculats pel llenguatge oposa serioses dificultats tant epistemològiques com metodològiques, les quals han ocupat una part important de la tasca investigadora de Riba. El focus dels seus interessos l'obliga a connectar diferents aproximacions i situa el seu treball en un àmbit interdisciplinari on s'interrelacionen l'epistemologia, l'etologia, la semiologia i la metodologia qualitativa. Aquesta aproximació i aquests intents el duen finalment a preocupar-se per la fonamentació dels mètodes de la psicologia humana, al seu parer sovint mancats de congruència, més preocupats per la forma que pel fons. Quan el psicòleg estudia un ésser, l'ésser humà, que és usuari de llenguatge i capaç d'emetre judicis, hauria d'adoptar d'alguns criteris d'objectivitat i de veritat derivats de les ciències naturals i als quals arriba a fer referència en el discurs d'avui. L'intent de resolució d'aquests dubtes l'han portat a dedicar-se a la fonamentació i sistematització dels mètodes observacionals i de camp al costat de l'equip de metodologia observacional del Departament de Psicologia, de Metodologia de les Ciències del Comportament de la Universitat de Barcelona. Les metodologies qualitatives arrelades en la interacció entre observador científic i subjectes són indispensables en aquells terrenys de la psicologia clínica, educativa, social i aplicada, en el que el punt de vista del subjecte humà difícilment es pot obviar. La publicació del llibre La metodologia qualitativa en l'estudi del comportament, sorgit de la col·laboració amb la UOC, és la principal contribució, així com una referència important en aquest camp. Des d'aquesta triple orientació, etològica, semiòtica i metodològica, ha interpel·lat també a diverses psicologies: l'epistemologia, la psicologia genètica, la dialèctica del desenvolupament i la psicologia general, les intencions, la mirada mental i les emocions. Però les seves propostes no només han estat teòriques. Riba ha desenvolupat també una vessant aplicada de l'enfocament etològic, que s'ha concretat en la col·laboració amb diverses institucions, amb l'Institut Municipal d'Educació, dirigint el projecte Integra centrat en l'educació ciutadana en relació amb l'entorn urbà, amb l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona, estudiant ambients educatius específics, el parvulari, i amb la Fundació Politècnica de Catalunya, treballant sobre mètodes d'observació directa per a estudis de prevenció de riscos laborals i ergonomia. Aquest enfocament l'ha orientat també a col·laborar en estudis sobre ambients creats per les malalties greus. És, per sintetitzar la resposta al seu discurs, un reconegut etòleg, metodòleg, amb una visió multidisciplinària no només de la psicologia, sinó també en general de les ciències socials i que, per tant, pot aportar una interessant perspectiva i projectes que en un futur es puguen desenvolupar en la secció de Filosofia i Ciències Socials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Riba i senyor Joaquim Arnau. Bé, ja els he dit que era una festa acadèmica, no? Vull dir, ha sigut una satisfacció escoltar-los amb aquestes dues intervencions d'una gran categoria intel·lectual i científica. Per tant, és un bon regal de Nadal el que ens fan vostès en vigílies d'aquestes festes. Bé, dit això, gràcies a tots vostès per acompanyar-nos. Gràcies també als dos membres del Consell de Govern que m'han acompanyat també en aquesta taula per presidir aquest acte. I bé, com que ja els he dit que era una festa, doncs ara podem brindar pel nou acadèmic. Aquí fora ens espera unes copes per poder brindar amb vostè. Per molts anys, moltes gràcies i benvinguts. Gràcies.